El senyor Albert Rivera té la paraula. Gràcies, senyor president. Gràcies també al senyor Massagué per les seves explicacions i sobretot li agraeixo més personalment el to de la seva intervenció, que crec que vostè sí que ha entès que més que un mur el que ha d'haver-hi és comunicació i intentar fer les coses millor des del punt de vista polític i evidentment per la seva seguretat i per la seguretat dels seus companys. Jo permeti'm que en alguna de les preguntes possiblement primer puc caure en alguna pregunta anterior i lògicament sent l'última pregunta de vegades passa i també la meva ignorància dels protocols d'actuació, però com a l'ego en aquesta matèria doncs li pregunto. Qui el va cridar vostè? Ha dit, si no m'equivoco, el graf 01 és qui el crida vostè a l'operació perquè vostè no està operatiu? Les gestions de... Sí, aviam. Jo vaig rebre una trucada per part del graf 01 referent que aquest incendi havia tingut diferents represes i que es podia complicar. Llavors s'incorpora vostè, va a Cerdanyola, no? En el moment que vaig rebre aquesta informació, estava dinant en diferents comandaments del cos de bombers, els hi vaig comunicar i vam aixecar la taula i vam anar cap a la sala central. Els comandaments amb els que dinava també s'incorporen? Els comandaments amb els que dinaven, que es van incorporar, era l'antisos director operatiu i el metge del servei, el Miquel Vidal. I vostè ha dit que més o menys arriba un quart de set a Horta. Hi ha bombers en el CECAT en aquell moment? És a dir, perquè vostè sap que en el moment que es decreta l'emergència és el CECAT qui té la responsabilitat respecte a això. Hi ha alguns comandaments de bombers al CECAT quan prenen la decisió de passar de l'estat d'alerta d'emergència? El canvi el va, per la informació que tinc, el va comunicar el seu director operatiu. En aquell moment jo estava en trànsit cap a Horta, no sé exactament qui havia el CECAT, jo no estava fent les diligències referents als àmbits del CECAT i de protecció civil i bàsicament estava col·laborant amb aportar tots els recursos necessaris en l'àmbit del rescat. Perquè en aquell moment, quan passa en aquest estat d'emergència, i per la informació d'alguns diputats també crec que ho saben de sobres, en el moment que es decreta aquest estat d'emergència és el càrrec polític qui té la responsabilitat, per això es decreta l'estat d'emergència i per això a partir de les 5 de la tarda, si no m'equivoco, és el conseller qui té la responsabilitat màxima sobre aquest operatiu, no? En el moment d'emergència. Dit això, és vostè qui li comunica, permeti'm que és dur explicar-ho així, però és vostè qui li comunica la tragèdia al Delta Zero? Li comunico que quin era el nombre de morts en aquest atrapament. Sí. Això cap a quina hora és, més o menys? Quan vam arribar a Horta Sant Joan i quan ens vam trobar per revaluar tot l'operatiu. I a vostè li consta, perquè una cosa com aquesta és lamentablement, li consta que és vostè qui li transmet aquesta informació? Si em consta, ell tenia coneixement de que hi havia hagut maniobres de salvament i rescat. El que jo li haig d'explicar, que malauradament van morir 5 companys en aquella mateixa nit. Això aproximadament, si per el que calculo de les hores que diu, abans de les 7 de la tarda és difícil que pugui tenir el coneixement al cap de guàrdia, no? Perquè si arriba un quart de 7, més o menys. Sincerament no ho sé, no li puc concretar l'hora. No és que no vulgui, és que no li puc concretar l'hora. No, dir... permeti'm, que no vull en cap moment, és a dir, no és abans que vostè arribi a Horta, és a partir de llavors, en qualsevol cas, a partir d'aquest quart de 7 que vostè diu, quan té la comunicació amb el Delta Zero. Jo el que li comunico era el nombre de companys morts i quines decisions s'havien pres en aquell moment també respecte a les diligències amb el jutjat. No, això quadra perfectament, li pregunto perquè va sortir d'informació que el Delta Zero com a cap de guàrdia no té la informació, tot i ser el cap operatiu de l'operació, no sap fins a, més o menys ja quadra amb el que em diu, fins a aproximadament 3 hores després de la desgràcia no coneix la realitat del que està succeint al moment, en cada moment en aquest àmbit. No coneix l'afectació i el nombre, és diferent, eh? No coneix el nombre
de morts d'aquest atrapament. Sí, sí, perdona, em referia a això, no volia citar, em referia a això. Per tant, el cap operatiu, el cap de guàrdia de l'operació, fins 3 hores després no té aquest coneixement, i vostè, per tant, torno a la via anterior de la substitució que fa, perquè no, permeti'm, a mi no m'ha quedat molt clar, vostè substitueix en aquest cas el Delta Zero o substitueix el senyor Gatell? Aviam, si vostè té l'informe d'Horta, veurà quina era l'estructura que hi havia el dia 20 i el dia 21. A l'estructura del dia 21, quan jo m'incorporo i agafo el comandament de tot, fins que va arribar el senyor Agustí Gatell. Quan agafo comandament de tot, informo Delta Zero, revaluem l'estratègia i començo a emplaçar en els sectors operatius altres comandaments i emplaçar tots els recursos i vehicles que estaven vinguent cap al servei. Mentre l'incendi era un incendi de 60 hectàrees i en fase de control, va quedar com a màxim comandament el Delta Zero. El moment que vostè el substitueix, permeti'm la meva ignorància, és el Delta Zero deixa d'estar a l'operació. El Delta Zero continua treballant, però jo em faig càrrec en aquell moment del centre de comandament avançat, de les operacions i de les operacions de suport. O sigui, en el moment que l'incendi i l'accident van passar, es van començar a enviar recursos i en el moment que jo vaig arribar allà vaig agafar aquest comandament, el comandament del centre de comandament avançat. Molt bé, moltíssimes gràcies de veritat, senyor Segué, per la seva compareixença. Gràcies, senyor Ribó.